una aventura. És la primera vegada que ostentem l'alcaldia Compromís així a P3. De fet, és la primera volta també que ens presentàvem. I per a mi particularment és un plaer, és un goig poder ostentar l'alcaldia d'un poble així al Camp de Morvedre, i és molt gratificant el poder treballar per als veïns i d'alguna manera també manifestar i portar al davant el projecte de país arrencant d'un poble. És molt bonic. Es manifesten que ha sofrit un canvi cultural important. Doncs fins ara no havia pràcticament aquesta inquietud cultural, sobretot d'aquelles tradicions arrelades nostres que estaven perdent-se, perquè sabeu que aquests anys enrere, dels governs que han hagut, no s'han donat importància a totes aquestes tradicions tan arrelades nostres, com havia dit abans. La música, per exemple, per nosaltres és part molt important de la societat, on l'Ajuntament està recolzant en tot allò que podem, fent exposicions, tant de pintura com de fotografia, com de tratges tradicionals, en fi. La veritat és que, mirant enrere, sols 3 anys que portem en l'alcaldia, se denota a poc que el poble va tenint un altre espírit. Sobretot el que intentem és tornar a la valenciania que s'estava perdent aquests anys enrere. Estava de molta manca de millorar alguns trams de carrers. De fet, en aquests anys propers que venen, se va donar amplitud a un embut que es produeix en la xicoteta circunvalació que té el poble i en la col·laboració dels propietaris, que se n'ha vingut a fer una bona gestió respecte, li va donar una continuïtat a la circunvalació. Després, en infraestructura, nosaltres apostàrem per una zona peatonal que afecta principalment a lo que és el casc antic, que jo dic la Volta a la Processó. La Volta a la Processó, que és el poble vell, i aquells carrers que confluïxen a aquesta circunvalació de la Processó, doncs s'està implantant en la zona peatonal. Tots els canvis costen una mica de que el poble accepte, però bé, ara sí estem a l'Ermita també, que també va ser un projecte nostre de fer-ho peatonal, perquè és un passeig preciós, i s'ha fet peatonal. Tenim diversos projectes a concretar. Els som d'enguany, que són bianuals, doncs n'hi ha qüestions importants per a fer. Per altra banda, tenim un projecte que s'ha enquistat, que quasi s'ha fet un mural, he de dir-ho, que és el pas entre P3 i Xilet, que és un projecte que està costant molt. Ve des del 2016 i encara no han pogut portar-lo al davant. Està tot preparat, Confederació tenim els permisos, però falta realitzar-lo. Per a mi és algo important que s'hauria de fer en aquesta legislatura. Per altra banda, també vam aconseguir una subvenció per a les escoles de música per a rehabilitar el local de la banda. També caldria això portar-ho al davant, ja que també és una subvenció que ve del 2016, i per altra, i molt important, i molt reivindicativa, i molt il·lusionant, i molt consensudament pensat, que és la rehabilitació del castell del Baró de P3. Bé, la veritat és que molta gent em diu quines ganes tenies de ficar-te en este jaleo, ja que estàs jubilat podies viure més tranquil. La veritat és que jo visc molt a gust, estic molt content, estic molt il·lusionant. La veritat és que feia molt de temps que estàvem ahí en l'ombra. Jo vinc de la Unitat del Poble Valencià del voltant de l'any 86-87. Mos ha costat molt esta travessia del desert per a arribar on estem. Mira, m'emociona perquè recorde al meu amic Frederic Aznar que ell deia que ell sempre havia estat en la mateixa vorera. Jo també, com molts companys del Compromís, estem en la mateixa vorera des del primer moment perquè creguem que podem fer moltes coses per a aquest país, per l'estima que li tenim a la gent d'aquest poble i l'estima que li tenim a aquesta terra.